Moltes vegades pensem que tots els preus que surten en els diaris són un poc virtuals o no van nosaltres. Vull dir, només cal mirar totes les ofertes que hi ha d'altres destins turístics pareguts a Peníscola i mirar els de Peníscola. Ahí ens donarem compte el turisme i la qualitat del turisme que ens ve a la ciutat. I bueno, res més, esperem, desitgem que tots els informatius que surtin a totes les previsions meteorològiques que tinguin els informatius, que una vegada més no s'equivoquen i sobretot que no alarmen a la ciutadania. M'agradaria sobretot que no alarmessin al ciutadà, perquè moltes vegades han alarmat a la gent no ha reservat i resulta que en el moment que ha vingut la Setmana Santa han hagut dies molt bones, les quals la repercussió econòmica en pèrdues a la ciutat és molta. Total imatges grans i amples de Peníscola, treure sobretot naturalesa. Vull dir, tot el natural que té Peníscola, des de la platja, el castell, Montes d'Irta, els carrers del casc antic, vull dir, molt de colorido i fotos sobretot molt amples i en molta imatge, són fotos aèries, la majoria, surt la Torre de la Begum, la Serra d'Irta, la platja nord, el castell, vull dir, moltes coses per anar-li voltes. I bueno, és un spot publicitari de 20 segons que les pot durar perfectament 2 hores, perquè bueno, el Consell d'Administració vam estar moltes vegades reunits per a veure què ficàvem, què llevàvem i al final ha quedat un spot publicitari molt digne i bueno, a l'altura de, jo crec que molts spots publicitaris que s'estan fent en televisions nacionals i bueno, és un esforç jo crec que importantíssim. Enguany ens anirem a gastar a la vora de 70.000 euros en temes de promoció directa en televisions i bueno, que és una campanya que un municipi sol que faci una campanya de publicitat estem acostumats sempre que són comunitats autònomes i coses d'aquestes les que fan aquesta classe de publicitats.